hacer. Apasionad el español y enamorad la nuestra tradición. Desde la ermita fins a la estación de Valls, que ya Benaguasil va donar el tret d'eixida a les festes falleres del 2020 amb la tradicional crida. Veïns i fallers de les comissions de la població es van donar cita per participar en l'inici de la festa Josefina. Amb una climatologia perfecta i ambient de festes carrers, els falleres majors de Benaguasil, Alba Ferrer i Daniela Jiménez, van cridar el visca les falles i visca Benaguasil com a anunci de l'arribada de les festes. És una festa que en Benaguasil sempre ha sigut i pues és molt bonica i molt divertida i pues a mi m'encanta. La proporció són 10 comissions per un poble tan menut i les falles, com podeu veure, se viuen molt intensament. Hi ha molta unió, hi ha molta germanor i a la vegada també hi ha molta competitivitat i això ens fa molt especial. Acompanyades de l'alcalde de Benaguasil, Ximo Segarra, i de Pepa Cano, presidenta de la Junta Local, les falleres majors es van dirigir amb molta il·lusió a les centenars de persones que esperaven les paraules de benvinguda. I el que hem fet és dir-li a tots els fallers i falleres i a tota la gent que ha vingut de fora de Benaguasil que se preparen des d'avui per a passar-ho bé, per a que cada dia sigui un dia de festa i per a que se sumem tots en aquest goig que suposa estar en falles en València. Hay mucha unión, hay cosas muy innovadoras, entonces pedimos a toda la gente que venga a ver las fallas de Benaguasil, porque son especiales, porque es un pueblo de 10.000 personas y hay 2.000 y pico falleros, entonces eso lo hace muy importante Benaguasil. L'alcalde de la població també va voler animar els fallers a participar d'aquesta festa, que compta amb el títol de bé d'interès turístic provincial. Ja m'havien contat que la crida era un dels actes més emocionants de les falles de Benaguasil i he volgut estar en guanya sin ells per a comprovar-ho. I sí, en Vilamarxant les falles començaran d'ací dues setmanetes i espero viure-les igual d'intensament que se viuen ací en Benaguasil. El que vull que és invitar a tota aquella persona que vulgui viure les falles. Sabem que en València és la gran capital, però qui vulgui el sabor dels pobles, qui vulgui provar el més tradicional i les ganes de divertir-se que tenim els benaguasileros i les benaguasileres, que acudisquen ací, a Benaguasil. Convida tot el món a participar en les nostres falles, a vindre als nostres casals i a vindre a veure la nostra ofena i el nostre tren faller, que és digne d'admirar. Una gran ovació dels fallers va tancar els discursos i va donar pas a l'himne regional i a un castell de focs artificials. Ara ja només queda gaudir de la festa fallera, que ja es prepara per a viure els seus dies grans, on no hi faltarà la música i la il·lusió dels fallers d'aquesta localitat del Camp de Túria.